parlat de com havia de ser la pasta de dents. Ara parlarem també de com ha de ser el raspall. El raspall que utilitzen els nens ha de tenir un capçal petit, adequat a la mida de la seva cavitat oral, ja que un raspall molt gran no permetria l'accés a totes les superfícies. També ha de ser un raspall de duresa mitjana o suau. Intenteu evitar raspalls molt durs. Una altra qüestió important sobre el raspall és que aquest s'ha de canviar cada 3 mesos o abans si veieu que els filaments s'han fet malbé. Un raspall molt utilitzat pot fer malbé les nostres dents i les nostres genives. I ara parlarem una mica de la tècnica de raspallat. Hem de dir que no hi ha una tècnica que hagi demostrat ser superior sobre les altres. El que demanem a la nostra tècnica de raspallat és que aconsegueixi eliminar correctament la placa i les restes de menjar i que no produeixi lesions ni a les dents ni a les genives. Es considera que perquè un raspallat sigui efectiu i pugui arribar a totes les superfícies dentals, es necessita un temps de raspallat d'aproximadament uns 2 minuts. En nens petits, és preferible fugir de tècniques molt complexes que resultin molt difícils per al nen i per als pares. En aquestes edats es recomanen tècniques circulars que facin moviments circulars per totes les superfícies de les dents. És important utilitzar una seqüència estructurada de manera que no ens deixem cap superfície. Si comencem, per exemple, per les superfícies exteriors, anem fent cercles i avançant cap a la part més anterior de l'arcada i després continuem cap a l'altra banda. Quan arribem al final, passem cap a la superfície interna i fem igualment moviments circulars. A la part anterior posarem el raspall en posició vertical. Després netejarem les superfícies oclusals, les superfícies de masticació de les dents, fent també moviments circulars a un costat i a l'altre. Repetirem aquesta tècnica que hem fet a l'arcada inferior a l'arcada superior, raspallant superfícies externes, internes i de masticació. I per últim, hem de netejar la llengua, ja que moltes vegades és una font de mal olor a la boca. Per fer això, traurem la llengua cap enfora i passarem el raspall de forma suau. Una alternativa al raspall de dents manual seria el raspall elèctric. En aquest cas, recordeu que heu de comprar un capçal adequat a la mida de la cavitat oral del nen i que preferiblement siguin raspalls de dents de moviment oscil·lant rotatori i que vagin recarregats amb bateria, ja que els que porten piles a vegades tenen poca potència a l'hora de fer el raspallat. I recordeu que per prevenir la càries dental, a més del raspallat, és molt important que els nens segueixin una dieta saludable amb pocs sucres refinats, evitant articles com la bolleria o els sucs envasats o els refrescos, especialment entre hores.